Jo m'agradaria que en Rafael en la seva boguet li posés una demanda i ojalà ho faci. Escoltat, Toni Nadal demana al seu nebot que posi una denúncia, una demanda, l'exministre francès de Sanitat i Esports, Roselyne Bachelot, que ha afirmat que l'any 2012 Rafael Nadal va estar 7 mesos fora de la competició per tapar un positiu per dopatge i no per lesió. Toni Nadal, l'heu escoltat, també l'escoltareu ara, és contundent. Jo m'agradaria que en Rafael, en la seva boguet, li posés una demanda i ojalà ho faci. Després és veritat que massa vegades tu dius el que vols i difícilment te caus això un problema judicial, però ojalà que en Rafael ho faci. Toni Nadal no vol que l'ombra de la sospita augmenti. L'entrenador del Rafael Nadal enumera els nombrosos controls que passa el tenista. La gent que coneix en Rafael sap que en Rafael és totalment honest, sap que en Rafael és totalment correcte i ell no s'ha limitat a posar en dubte l'honorabilitat d'en Rafael, sinó també dels organismes que fan els controls antidoping. En Rafael passa controls en l'ATP, en l'ITF, en el Comitè Olímpic, i no tenim mai un problema, faltaria més. Rafael Nadal ha hagut de tornar a defensar-se i aquesta vegada l'acusació no està revestida d'humor com quan els guinyols. És tan decebut que una persona sigui capaç de dir això, que ho digui una persona d'esquerrer, és estrany, perquè aquesta persona sigui una, ets el càrrec del govern, crec que d'en Sarkozy, no? Doncs deixa bastant que desitja. Nadal ha estat protagonista involuntari a la prèvia del torneig d'Indian Wells. I ara també una persona a qüestionar tota la teva feina. Bueno, és una pena, però tampoc no en faré un drama d'això.